A Catalunya es calcula que hi ha una flota de 700 vehicles elèctrics, un 65% dels quals són de l'administració. Encara són massa pocs per fer rendible la xarxa de punts de recàrrega que van obrint els municipis. A Vic, per exemple, n'hi ha 2, però no els fa servir ningú. Per ara i des de fa 2 anys, aquest punt de recàrrega de vehicles elèctrics tan sols ha servit per ocupar 2 llocs d'aparcament. Es va instal·lar el 2010 amb una subvenció de l'ICAEN de 3.000 euros i un cost total de 9.000. Des d'aleshores no hi ha hagut cap usuari, ja que ningú ha tramitat la targeta necessària per fer-ne ús, tot i que el servei és gratuït. A vegades els polítics no et pots regir no només per l'efecte immediat, sinó que has de tenir un criteri cap allà on vols anar. Per tant, la visió aquesta d'anar amb uns punts de recàrrec per a vehicles elèctrics de futur és començar a sembrar per potser recollir d'aquí un temps. L'Ajuntament no es planteja retirar-los, ja que assegura que el cost de manteniment és de tan sols 100 euros l'any. De fet, estan en converses amb una concessionària per tenir un cotxe elèctric municipal. Alguns veïns ho veuen com una despesa inútil, però també n'hi ha que ho consideren una oportunitat. Penso que és una possibilitat més que ens han donat a l'hora de tot, vull dir, de no gastar tant, de benzina, de contaminar menys. El que passa que penso que també s'hauria de fer com més publicitat o conscienciar més la gent. Tots hauríem de tenir la tendència d'anar cap a aquest sistema i sembla molt bé. Vic compta amb una moto elèctrica que fa servir la brigada municipal, però no s'utilitza el punt de recàrrega del carrer, ja que ho fan en un endoll del mateix aparcament.